Tenim aquest compromís de plantejar una modificació del Pla General Metropolità que d'alguna forma deixi sense efecte la vigent i que reculli la realitat dels entorns, de les finques, etc. i que a més a més posi en disposició també usos que tinguin a veure amb les necessitats, en aquest cas, de la ciutat, però sobretot del districte Ciutat Vella en aquell àmbit concret.